Preparada, gent geni? Preparada. Va arribar un visitant, en clavó rasant i va caure al jardí del fred. Però la gent hi va anar i el va reclamar, el robot era seu de dret. El divendres ara obeeix el fred, de fet tothom es pot equivocar. Si venen els alienígenes, la gent geni s'haurà d'espavilar. Hi ha gent que té sort i el que té molta sort. Hi ha gent que té sort i el que té molta sort. Senyals de guerra. L'Sloppy és el jugador de futbol més bo de tot l'univers. Ei, també juguen a futbol a l'espai exterior? No, home, hi ha un joc semblant al planeta Borgon, però les pilotes estan fetes de gas tòxic i el camp és de l'home. Sembla divertit. I quin és el teu jugador preferit? Cap, normalment es moren el primer dia que juguen. Nano, has vist els cabells que porta l'Sloppy? És el meu jugador preferit. Com mola! Necessito aquest pentinat, sí, i tant. Per això me'l faré al cap, aquí i ara. Fred, on és la meva llança de propulsió? Ei, hola, nois! No sabia que fóssiu aquí, a l'habitació del Fred. T'agrada? En Percy m'està fent el pentinat de l'Sloppy. I què és un Sloppy? Només és el millor jugador de futbol de la història i el seu pentinat és un homenatge a l'excel·lència. Doncs més aviat sembla un homenatge al pentinat més ridícul de la història. I si ell es calés poc a la barba, tu també ho faries? No diguis bestieses, jo no puc tenir barba. Oh, sí. I així van quedar extingits els focs glaçats de Gloris. Encara espero que me'n donin les gràcies. Doncs pots esperar asseguda, reina. Els glorisencs no tenen gaires bones maneres. N'has vist mai cap menjant sopa? Sopa! Els quedaria tota la cara llafiscosa. No tens músculs a la boca. Però para. Humor especial. Continuem vigilant els blips, oi que sí? Sí, igual d'avorrits que sempre, fent rondes de vigilància al voltant de la Terra. Oh, un altre cop. Ara s'ha tornat a espatllar la cafetera. Jo tinc infusions de sobre, si en vols. Quants anys fa que estem en aquesta missió de vigilància? Doncs, 622? I m'has vist mai bevent-me una infusió? Segur que cal que continuem vigilant la nau dels blips? Fa segles que fan el mateix. Suposo que convé. Ells vigilen la Terra i nosaltres els vigilem a ells. Potser ens ho podríem prendre amb més calma. Mireu! Oh, ostres! Que t'acaba d'atacar un mini tallagespa. No, pare, ha sigut ell mateix que s'ho ha volgut fer. Quines ganes d'ensenyar-ho als altres! Com mola! Uala! Percy, m'ho pots fer a mi, també? I a mi? I a mi? A mi primer! I més et val que et quedi bé! Ei, penses el mateix que jo? Que el Roc semblarà completament ximple amb aquest pentinat? Doncs sí, però no. Jo pensava més aviat que els podríem cobrar per tallar-los els cabells, no? Benvingut al saló Com Mola, que has demanat hora. El meu nom és aquí, Babau. El teu nom és Babau? A veure... No, ho sento, Babau, t'hauràs de posar a la cua. Tenim molta feina. Espera't allà, tens 5 nois al davant. Quan faci la ressenya a internet, només us posaré una estrella. Paraula de 4 lletres. Beguda a base de cafeïna rima amb fe. Fosfè, safè... Oh, és el senyal d'atac dels blips. I es pensen que els queda bé el pentinat? No parlen d'altra cosa. Creuen que són tan especials. Sí, imagineu-vos que nosaltres anéssim totes amb el mateix pentinat. Es pensarien que ens hem tornat boges. Eugènia, molt bona idea. Els donarem una lliçó. Ah, sí? Per què? I de quina lliçó parleu?
Eugènia! Què ha passat? Què ha passat? Mira't al mirall. Sí, què passa, Fred? Mola que els nois porteu tots el mateix pentinat horrorós, però nosaltres no? Capità, miri! Els anells a foc de mort és el senyal d'atac! Avui els nois hauran entès que semblen una colla de ximples. Sí, és una bestiesa anar tots iguals. I tant. Això se'n va amb xampú? Aquest geni s'acosten dues naus d'atac, les de Blip i de l'Or. Prepara't per la batalla. Els blips? Per què? Després de tants segles i els lurfiens que els ha passat? Eugènia! T'amagues? Sabia que series la gallina covarda de la resistència. Sí, tens raó, Llúcia. Sóc molt gallina. Me'n vaig. Va, prou. Ja pots parar de riure, divendres. Entesos. Quins cabells! Oh, no recordo on tinc les botes propulsores. Sí! Deu ser que tant de tint els cabells se t'ha ficat dins el cervell. Si no deixes de riure ara mateix i m'ajudes, et trauré fins a l'últim cargol de la cuirassa de titani amb un escuradent sense punta, d'acord? Segons les coordenades que ha enviat el supercomandant, com a mínim una de les naus aterrarà per aquí. Venim disposats a l'atac. Venim disposats a l'atac! Nosaltres hem vingut a atacar primer. Doncs no us dec haver sentit perquè estava ocupat cridant a l'atac. Mira, avui no m'he pres el cafè del matí, o sigui que no em busquis les pessigolles. Eugènia! Distreu-les! Oh, quin gosset! Ja us tinc. A veure, per què ens ataqueu? Perquè hem vist els senyals d'atac als caps dels mascles terrícoles. Sí, i nosaltres hem vist els nostres a les femelles. No, no són senyals d'atac, només són tallades de cabells horribles. Tallades de cabells? Tallades de cabells, esclar! Sí, ho sento, ha sigut un gran malentès. Ens rentarem els cabells i ens creixeran i vaja, les modes canvien, fiu! Que bé que s'hagi aclarit tot, oi que sí, oi? Oi? Sí, esclar, però no. Nosaltres només som l'avançada. Les naus d'atac massiu estan a punt d'arribar. Vinga, vinga, vinga! Jenny, acabo de salvar el divendres de les teves amigues. L'estaven empaitant per tota la ciutat. Au, baixa, petitó. Molt bé, tranquil. Ex, quin fàstic. No et donaré cap galateta. Podeu deixar de fer ximpleries? He de trobar un senyal per evitar que la Terra sigui destruïda pels alienígenes. Ja, massa tint als cabells. Ho dic de debò. Els blips creien que els vostres pentinats eren un senyal d'atac i sembla que els nostres eren un senyal pels lords. Els nostres cabells poden destruir la Terra? Això és una passada! Oh, l'he trobat! Tot en un senyal! Com el farem arribar als alienígenes? I el Fred i jo hem pensat que molaria moltíssim que tots ens féssim el mateix dibuix com a mostra d'amistat i de companyonia.
De tota manera! Alerta. Fred, se'ns està acabant el temps. Doncs jo penso que és molt bonic i que ho hauríem de fer. Sí? Hola, m'encanta. Hola. Que bé. Ah, o sigui que si ho diu la Núria, dieu tots que sí. La Núria t'agrada. Bé, tant se val, no m'importa. I si us poseu tots ben junts per fer-vos una foto? Molaria, oi? Ei, han anul·lat l'atac. El nostre també. Voleu venir tots dos a la nostra nau a prendre un cafetó? No sé si hauríem de confraternitzar. Segur que vindrem. Sí, segur que vindrem.